Tenim molts autors del context català i espanyol que relacionem amb Barcelona, no? Mercè Rodoreda, Quim Monzó, Juan Mercè, Manuel Vázquez Montalbán, però potser quan pensem en el patrimoni literari de la ciutat ens costa mirar més enllà, no? Llavors penso que és una invitació a mirar Barcelona des d'altres perspectives. A l'hora de buscar els autors, evidentment necessitàvem experts, gent que pogués parlar amb coneixement del tema. Buscàvem també un vincle personal amb la ciutat i buscàvem també unes ganes de traçar una genealogia, de buscar unes històries que potser no eren gaire evidents, llavors necessitàvem també aquesta aportació personal. És a dir, que cada llibre realment sigui el reflex d'una perspectiva personal, cada llibre diferent també entre si. Tenim dos tipus de públic. D'una banda, l'expert, evidentment, la persona que li interessa la literatura italiana específicament, francesa, que vol indagar, que farà servir aquests llibres com un punt de partida, però penso, per mi el més important és el públic general, la gent que té curiositat, que li agrada la literatura, que li agrada la novel·la i que té ganes de descobrir nous autors, noves obres que potser no coneixia. Cara al futur, el proper llibre que sortirà, que ha de sortir aquest mes de desembre, és un llibre llatinoamericà, escrit des d'aquesta perspectiva, i el que té de peculiar i que el fa més diferent dels altres és que se centra exclusivament en autores dones. Per tant, és un llibre que tindrà una perspectiva feminista i també descolonial.